no només es commemora la batalla d'Almansa, també es demana que es reòbriga el repetidor de TV3 que feia possible que la televisió catalana es veiera en comarques com l'Alacantí, la Marina Baixa i l'Alcoià. Demà fa un any que un grup nombrós de gent va impedir que la Generalitat Valenciana presentara el repetidor de la Carrasqueta. Ho va fer de nit, mesos més tard, al desembre. Per a mi anar a la Carrasqueta va suposar un acte únic a favor de la llibertat d'expressió i heroic perquè no sabia què es podia passar. Acció Cultural i tots els partits polítics i centenars d'entitats que donen suport a la manifestació han volgut homenatjar aquell acte de resistència. Així no es veu TV3 i la gent està al carrer demanant i exigint TV3. No TV3 en un canal, sinó els 4 que tenim ara. Que no s'enganya tampoc ningú. Una mobilització festiva i multitudinària, més de 20.000 persones, diuen els organitzadors, i amb forta presència dels líders catalans d'Esquerra Republicana. A les portes de Renfe s'han incorporat els 325 participants que han arribat de diversos indrets de Catalunya amb l'anomenat Tren Jaume I, que empentava Òmnium Cultural, cansats per les més de 3 hores de retard a causa d'una avaria tècnica. Les promeses des del Ministeri de Foment i altres organismes de la ràpida reobertura del repetidor de TV3 i la solució del conflicte amb el govern valencià han quedat en paper mullat. De moment, res se sap. En Parmarco, TV3, Alacant.